El càncer ha esdevingut la segona causa de mort de l'estat espanyol i es preveu que una de cada 3 persones el patirà al llarg de la seva vida. Recollirem aquesta i d'altres dades sobre la malaltia que s'han donat a conèixer aquesta setmana, coincidint amb el Dia Mundial contra el Càncer. També farem un repàs de tot el que va donar de si la sessió informativa sobre el projecte del canal del Gorg, a la primera oberta a tota la ciutadania. I a la part final del programa recollirem la denúncia que es va publicar al periòdico que feia Fampas Badalona, on alarmaven que algunes escoles privades de la ciutat falsejaven matrícules i incomplien amb les ràtios d'alumnes per aula. Serà el repàs de premsa. Benvinguts als 7 dies. Comencem.